un any més ens trobem a la Fira del Seafood, que es celebra cada any, i la direcció del Seafood ha tornat a posar la confiança amb el Banc dels Aliments per ser els responsables de recollir tot el peix fresc i congelat perquè nosaltres podem garantir una traçabilitat i una cadena al fred, un emmagatzematge i una distribució a les entitats que més ho necessiten. Ens hem organitzat amb 50 voluntaris. El que recollim és només el peix que està envasat, etiquetat i ben empaquetat. Tot aquest peix que recollirem avui, que dades de l'any passat van ser 15.000 quilos entre fresc i congelat, immediatament els recollim amb uns bocs que són isotèrmics, amb fundes isotèrmiques, per garantir aquesta recollida i la cadena al fred, que carregarem els nostres camions, que tenim un total de 5 camions, dels quals 2 són de 18 sota 0 i la resta són refrigerats per garantir el trasllat, que són 3 minuts, fins al nostre magatzem central del carrer Motors. I durant tot el divendres intentarem distribuir el màxim de quilos i el congelat el podem guardar. Evitem el malbaratament reaprofitant els aliments que podem. Entra al nostre web i t'expliquem com ho fem i què hi pots fer tu. Donem una segona vida als aliments. Banc dels Aliments.